En un món accelerat i ple de soroll, on el consum ho devora tot, l'art i la cultura resisteixen com espurnes de sentit. A Andorra, entre muntanyes i fronteres, hi ha qui crea des del silenci, des de la matèria i des de l'ànima. Pintures, escultures, joies, que no només decoren, sinó que diuen, que pregunten, que incomoden. Entrem al cor d'aquest art que neix en un país petit, però amb veu pròpia. Jo vaig estudiar sobretot escultura pública i després, per casualitats de la vida, també vaig conèixer un joier i també vaig acabar treballant una mica el tema de la joieria, no? Però sempre basades en les escultures. Soc artista plàstic, vaig anar a la universitat al 94, vaig acabar el 2001, i des d'allà vaig començar, un parell d'anys abans ja vaig començar realment a intentar veure el que era el món de moure l'obra i tot això, i al final he fet gairebé una dotzena d'exposicions individuals, he participat en més de 50 exposicions de grup i col·lectives i he guanyat 29 premis, o sigui, és arreu del món. Aquesta és bàsicament la carrera, diguéssim. Sempre intento treballar principalment l'escultura i ja dic, de les escultures sempre acabo traient alguna col·lecció de joieria o alguna inspiració o alguna que em suggereixi. Vull dir que sempre està relacionat. En un temps on tot es vol immediat, la cultura demana pausa. El consum ràpid d'imatges, idees i emocions ha normalitzat una cultura superficial, feta per oblidar-se tan de pressa com es consumeix. Crear avui és gairebé un acte de rebel·lia contra la banalització i l'oblit constant. El nivell de la cultura cada vegada està baixant més, la qualitat en segons quines coses també, però això també crec que també té a veure amb una qüestió de que la connexió que tenen les noves generacions amb el procés de produir té més a veure, potser primer ara, una visió més de màrqueting i de com moure tot això i d'una qüestió comercial de com ensenyar l'obra a les xarxes socials que el fet del compromís amb l'obra mateixa. I això, clar, al final el que fa és que si els que consumeixen, per dir-ho d'alguna manera, cada vegada demanen menys i els que produeixen cada vegada es preocupen menys per mantenir aquest llistó de qualitat, al final és un cercle que es retroalimenta. Jo crec que el que passa és que estan canviant també les maneres de funcionar, igual que està canviant tot. O sigui, les noves generacions també tindran una manera diferent de treballar i de consumir aquest art. I ens hem de també adaptar a això i acostumar-nos a això, que no sé com acabarà sent, però els processos segur que també són diferents, potser no seran tan artesans com els que fem ara, sinó que seran més tecnològics, igual passarà en un primer pla noves tecnologies, però jo crec que sempre hi ha gent amb potencial artístic, sempre, a totes les generacions. Jo crec que sí, i sobretot per una qüestió, que totes les xarxes socials i el món d'internet el que ens estan fent a nosaltres, i nosaltres ja tenim una edat, i fins i tot ens adonem de què ens passa, però ens passa, és que cada vegada, o sigui, ni m'imagino amb les noves generacions que ja són natius digitals de tot aquest món, és que el centre d'atenció cada vegada és més curt. Hi ha tanta saturació d'informació, sobretot a nivell audiovisual, que ens estan fregint el cervell en aquest sentit. L'art no només s'exposa, s'explica. Darrere de cada obra hi ha una mirada, una emoció, una història viscuda o somiada. En un món que sovint no escolta, els artistes parlen amb les mans i amb el cor, i és en aquest espai íntim on l'art esdevé veritablement humà.